Aquesta setmana, des del Bloc Coalició Compromís, volem tornar a parlar d'un tema que sabem que preocupa i interessa la ciutadania, que és la nova taxa que ens ha tirat el Consorci de Residus pel tractament i eliminació del FEM. Una nova taxa de la que no hem tingut cap informació. Des d'ací animem a la gent a recurrir-la, a presentar recursos, a queixar-se d'aquest abús i d'una taxa injusta que ens cobra per un servei que encara no han començat a prestar. Estos dies està arribant informació a casa dels veïns de la nostra ciutat sobre què és el Consorci i quina és la taxa que se cobra. Una informació que arriba tard i mal i després de quasi 6.000 recursos presentats davant de la Diputació Provincial que ens ha tirat el rebuig de pagament d'esta nova taxa. Al final resulta que entre Rus i Parra van arruïnar a la ciutadania ells les seues tasses i haver-se gastat en diners en coses que no tocava. Per això seguim animant a la ciutadania a recurrir, a seguir queixant-se, a utilitzar tots els mitjans a la seva disposició per a demostrar que s'està aplicant-los una taxa que és fonamentalment injusta i, sobretot, excessiva en el seu preu.